L'Esport Club Granollers va sumar aquest diumenge un punt de la seva visita a Manlleu. Els d'Albert Càmara van dominar el seu rival gran part del partit, però van deixar escapar la victòria en el tram final. Un empat que deixa un regust agredolç, ja que per una banda s'allunya una mica més del descens, però de l'altra deixa escapar una bona oportunitat per posar terra de per mig amb els tres equips que es troben en aquests moments en descens directe. Un tram final de temporada complicat, tant pels de dalt com pels de baix. Tothom s'està jugant alguna cosa cap a baix o cap a dalt, doncs al final, fins al final les coses es donaran al camp i el que estigui ja l'apretir, i jo crec que si ells mantenen aquesta línia, la setmana que ve, si no m'equivoco, van a Palamós, doncs tindran les seves opcions de puntuar. I la llàstima aquí és una mica les expenses de segona B, els equips que puguin baixar. Esperem que siguin els mínims possible, perquè això donaria moltes places per continuar i al Manlleu moltes més opcions de continuar a la tercera divisió. L'Esport Club va dominar el joc en el primer temps i tot i el gol inicial de Sergi Mateo al minut 8, mai va perdre-li la cara al partit en aquests primers 45 minuts de joc. Joel Sánchez confirmaria les bones sensacions granollerines amb l'empat a 1 al minut 12. I només un minut després, Àlex Espanyol confirmava el bon joc granollerí amb l'1-2. El Manlleu, però, s'hi jugava moltíssim en el partit i va apretar fins que Jordi Aumatell, al 26, tornaria a posar l'igualada al marcador. Però els granollerins estaven enxufats en aquest primer temps i només un minut més tard, Fuentes establiria el 2-3, amb què s'arribaria al descans. A la segona part, els de Càmara es van tirar cap enrere i això va aprofitar el Manlleu per dominar el joc i crear nombroses ocasions de perill. I al 78, Frederic Juanes aconseguiria el definitiu 3-3. Tot un gerro d'aigua freda per l'equip de Càmara. La veritat és que al final l'equip ha patit, el Manlleu ha tingut les seves opcions i nosaltres traient un rematada de cap de Javi al segon pal, jo no recordo cap ocasió més de nosaltres a la segona part, o sigui que, és el que et dic, ens hem anat massa enrere, ens han apretat molt, però també la primera part ens apretaven i teníem un altre tarannà dintre el terreny de joc. L'Esport Club Granollers es manté en aquesta zona mitja-baixa de la taula, en la 13a posició amb 39 punts, a prop de la permanència matemàtica, però encara en situació de perill. La propera jornada els granollerins rebran a l'Escó al municipal del carrer Girona, en el que serà tota una prova de foc davant un rival, com a mínim, incòmode.